Bueno, amics de Xamaigot, ací podeu veure el patiment de que no dugue motor. Bueno, els que duen motor s'han escapat ja. S'han escapat perquè els deixa passar, si no, no s'han escapat. Si tenim a Jorge, que és l'únic que m'ha esperat. Estos, si no les pegué dos crits,